La ferramenta. Atenció, que la ferramenta d'avui és molt útil pels qui teniu inseguretat quan pengeu les vostres dades al núvol. Albert Cuesta, bon dia. Bon dia. Jo vaig sentir que parlàveu ahir amb el Genís de tota aquesta història de les dades personals. Sí. És una solució per crear a casa o al despatx, perquè també pot servir per la feina, o el teu núvol personal i privat. O sigui, les teves dades, en comptes de deixar-li que te les custodiï a Dropbox o a Microsoft o Google, doncs les poses a casa teva amb un ordinador que tinguis... Bueno, de fet, ni amb un ordinador. Això és un catxarret, és una capseta, i veieu, es diu Lima. Sí. Costa menys de 80 euros. Sí. I per una banda, no sé, com diries, té la mida de què, això? Té la mida d'un... paquet de tabac petit. Sí, exacte. Bueno, o d'un carregador de bateries d'aquests suplementaris, no? Sí. Bé, qualsevol cas, per un costat té una connexió d'alimentació i una connexió Ethernet per endollar-lo al router de xarxa, la DSL de fibra, i per l'altre té un USB. Amb aquest USB tu hi endolles un disc dur, el teu disc dur de tanta capacitat com et puguis permetre. Perquè es feu una idea, un disc de 4 terabytes, que és una animalada, costa 150 euros. I en el moment en què t'instal·les les aplicacions a l'ordinador o al telèfon mòbil, doncs pots accedir a tota les dades d'aquest disc dur que has endollat aquí al router de casa teva des de tots els teus dispositius. Donar-te d'alta al lloc i és un núvol privat. És el teu núvol personal i privat. Vull dir que tu pots configurar això, per exemple, doncs perquè alguns dels fitxers els tinguis sempre al teu mòbil, o que només es connecti quan tinguis cobertura wifi, que no et costa diners. Això són possibilitats. Però si el compares amb el núvol que utilitzem dels servidors, consideres que és bastant competitiu? Home, és infinitament, entre altres coses, infinitament més barat, perquè els discos durs aquests, ja et dic, 4 teres, 150 gigas, 150 euros, imagina't els diners, i d'una sola vegada, o sigui, no és el mes. No és el lloguer, que a mi ara el mòbil ja m'està avisant que se m'ha acabat el magatzem. Sí, queda ampliar-lo. Doncs això no et passarà. Això no passa. Vaig dir que et portaria una solució per ampliar el teu mòbil, ho faré la setmana que ve, si et sembla. Senyor Albert Cuesta, clicats la ferramenta d'avui, un núvol privat, ja hi és.